Déu n'hi do. Fa més de 3 quarts d'hora que estic esperant. L'assaig és a punt de començar i no arriba ningú. És super raro. No sé pas què farem. He cap d'arribar als músics del grup de vent, als percussionistes i encara no ha arribat ningú. Jo sóc l'encarregat del teatre i m'encarrego de posar tots els faristols a lloc, les partitures, tota la microfonia, tenir-ho tot preparat. I fa més d'una hora que m'espero. Déu-n'hi-do. Em sembla que serà impossible començar aquest assaig. Però, Dani, quines hores són aquestes? Les que han dormit? Però això són les 6 de la tarda. I els trompetistes, un fort aplaudiment als trompetistes. Els trompetistes, també. I el trombonista, home, Pau. També t'has quedat dormit? Sí? Doncs va, ràpid, que hem de començar l'assaig i no podem esperar més. I... Espera. Músics, falten els percussionistes i el director. Bueno, comencem. Comencem a mirar què tal. Vale? Preparats? Sí? Teniu les partitures? Comencem. Però què passa? Falta un director. Falta un director. Sí, ja ho he dit abans. El director, mira el número de telèfon, un segon, eh? Vaig a trucar, eh? Home, què tal? Bon dia, bona tarda, eh? Senyor director, que estem aquí esperant, sí. Jo fa més d'una hora que espero, i els músics acaben d'arribar, sí. I vostè? Ara està al llit. Però com és això? Que no es troba gaire bé. Ja, ja. Sí, sí. Sembla que no es troba gaire bé, però se sent de fondo el so d'un xeriquini. Bueno, tranquil, anem fent, anem fent. Vale, gràcies. Sabeu què? Necessitem un director. Hi ha algú aquí que pugui fer de director? Sí? Sí, perquè si no, no ens en sortirem pas. A veure. Això
I el cor? No ha arribat tampoc al cor? Déu-n'hi-do. Doncs, a veure, vosaltres podríeu fer de cor? Sí? Podríeu cantar? Sí? Doncs sabeu que us proposem? Ara tocarem un tros d'una cançó, a veure si la coneixeu. I si és així, doncs la cantem tots junts. Què us sembla? Marcarem l'entrada, perquè hi ha una petita introducció, vale? Thank you.
funciona superbé i a sobre també tenen molt de ritme. Doncs ara us proposem cantar una altra cançó. Què us sembla? Sí? A veure si la coneixen, sí? Preparats? Thank you.
Moltes gràcies.